El secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, ha presidit la reunió de constitució del Consell Assessor del Centre de Turisme i Innovació Mediterrània Rural dels Ports, que s'ubicarà en les diverses naus de la fàbrica Giner, restaurades i equipades per a aquesta finalitat. El centre és una aposta del govern valencià que ha d'ajudar a crear recursos al voltant de les possibilitats turístiques de la nostra comarca. Morella engega una campanya per a fomentar l'alimentació saludable a través del programa Xarxa Salut. La campanya està adreçada als més menuts i als més grans de la localitat. Una nutricionista els guiarà en el camí dels bons hàbits alimentaris. La campanya començarà en el Col·legi Mare de Déu de Vallibana. Sant Antoni s'ha recuperat en força en els darrers anys a Portell. Si durant un temps la festa va anar apagant-se pràcticament fins a desaparèixer, ara està més viva que mai. Les relacions, la subhasta, l'arrossegada de troncs i les menjades compartides que suposa han reunit molta gent aquest cap de setmana a Portell. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimarts, 18 de febrer. Comencem! Amb la visita del secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, ha quedat constituït el Consell Assessor del Centre de Turisme i Innovació de la Fàbrica Giner. Membres de les entitats públiques valencianes i empresaris s'han reunit a la sala del Justícia de l'Ajuntament de Morella per a constituir el Consell Assessor del Centre de Desenvolupament Turístic de la Fàbrica Giner. Aquest organisme és l'encarregat de proposar l'oferta formativa del CDT, així com els cursos complementaris i eventuals amb els quals comptarà. S'espera que aquest projecte pugui ser un motor econòmic per a la comarca. Posant ja en marxa aquest Consell Assessor, no?, que ha de marcar les línies de treball de lo que és el CDT d'ací de Morella, una infraestructura que ja ha suposat una cosa molt important, com està sent tota la recuperació d'un espai tan volgut com és la fàbrica de Giner, però sobretot que ha de suposar en els propers mesos, en la seva posada en marxa, doncs hi ha una dinamització de formació pel sector turístic, d'acompanyament a les empreses i sobretot també després doncs en eixe hotel escola, que serà, bueno, un projecte pioner en tota la comunitat valenciana, doncs també eixa atracció de talent cap a la nostra comarca, ja que un dels grans reptes que té el sector, com hem estat parlant en esta reunió, doncs moltes vegades és trobar eixa gent, no?, perquè se pugui realitzar les tasques en el sector turístic. Jo crec que és un projecte molt il·lusionant i sobretot, doncs com hem dit així en el Consell Assessor, que ha de comptar en tot el sector, en totes les parts, perquè entre tots doncs fem el millor projecte possible. El CDT és un referent en el turisme d'interior i reforça l'aposta per l'acció de professionals formats directament en el territori per a ser més competitius. Vam dir que restauraríem la fàbrica Giner per a posar-la al servei del sector, fer possible un centre de formació, d'innovació, acceleració empresarial. Ho hem fet i ara l'altra part que és també molt important, que és posar-lo en marxa i constituir un consell assessor que representa la participació directa de tot l'ecosistema públic, privat, social, empresarial de la zona, per tal de fer el guió dels continguts formatius per a invertir en allò que serà el petroli de la nova economia del segle XXI, que són les persones, especialment en turisme, el capital humà. Per tant, bona participació i sobretot el saber que en el 20 ja posem en marxa un centre que jo crec que és la punta de llança del futur, en humilitat, però també molta convicció de que el futur passa per generar oferta formativa i la inserció laboral en el propi territori. El Consell Assessor està format per representants de Turisme i Comunitat Valenciana, la Diputació de Castelló, la Mancomunitat Comarcal i l'Ajuntament de Morella, així com per membres del sector empresarial de la zona. A partir d'ara s'espera que durant el mes de març es comencen a impartir els primers cursos, amb la vista posada al segon trimestre de l'any, on es vol aconseguir que el CDT funcione a ple rendiment. Tenim previst en este, diguem, proper trimestre es posar-lo en marxa en funció de l'oferta ja formativa, començar en el mes de març,
fer el segon Consell Assessor en maig per a preveure el segon semestre i també ubicar una sèrie d'esdeveniments lligats a la gastronomia, al que són programes de, que anomenem de creaturisme, de seminaris lligats a la intel·ligència turística, als programes de qualitat com el CICTET, etc., ubicats en, en el que és la fàbrica Giner. Per tant, activitat formativa, cursos, seminaris, trobades ja per a calentar el que és, torna a dir, un dels motors econòmics més importants i de futur com pugui ser l'economia turística. La Mancomunitat Comarcal dels Ports també forma part d'aquest Consell Assessor amb la intenció de col·laborar estretament amb el CDT a la recerca d'oportunitats per a la comarca. Ja des del principi estem involucrats, estem en el Consell Assessor i també pensem que serà una col·laboració molt estreta perquè bé, tenim moltes matèries en turisme que estan molt compenetrades. El Consell Assessor del CDT es reunirà periòdicament per tal d'avaluar la marxa del centre i realitzar noves propostes en el futur. Amb el suport de Xarxa Salut, l'Ajuntament de Morella engega una campanya per potenciar l'alimentació saludable entre els més menuts. Els més menuts i grans de la localitat de Morella rebran informació envers l'alimentació saludable de mà d'una nutricionista professional per a fomentar els bons hàbits alimentaris. Esta iniciativa sorgeix d'unes subvencions fomentades per Xarxa Salut, un programa de la Generalitat Valenciana que desenvolupa l'àrea de l'Hospital Comarcal de Vinaròs per a inculcar en tota la societat els bons hàbits. Des de la Xarxa Salut ens ha concedit una subvenció per una nutrició més saludable per a les escoles. Tenim que dir que la Xarxa de Salut pertany a l'Hospital General de Vinaròs i estem a dedicar com a poble, i ara cada vegada s'han dedicat més pobles de la comarca, i és una iniciativa bastant interessant perquè se dona a la societat dels pobles pues activitats que se poden fer per tindre una vida saludable més digna, no? Com així últimament també s'han fet les rutes saludables de caminar. En primer lloc seran els alumnes del Col·legi Públic Mare de Déu de Vallivana els que rebran aquestes xerrades i tallers. Després també ho faran alguns cursos de l'IES als Ports. S'ha concedit una subvenció de Xarxa Salut i una nutricionista, Seila Mela Felipe, impartirà una sèrie de xerrades i tallers fomentant l'alimentació saludable. I que millor manera que començar ja a tindre nocions d'aquest tema des de ben menuts. Per tant, uns dels tallers i xerrades que s'impartiran durant este mes de febrer seran el CEIP Mare de Déu de Vallivana. S'impartirà un taller per curs, un per a mestres i l'altre serà per a pares, mares o cuidadors. I després també a l'IES els Ports, per a tercer i quart d'ESO també es farà unes xerrades i uns tallers. A banda d'aquestes xerrades en els centres educatius, també realitzarà una altra enfocada per a la gent més gran i que estarà oberta a tot el públic per a fomentar la seva bona alimentació, però especialment per a l'alimentació dels més menuts que tinguin al seu càrrec. A part de lo dels col·legis, també tenim previst que vos faci una xerrada o dos per a la gent que té també els seus nets al seu càrrec, quan són la gent major, no? Els jubilats, no? Perquè també tenen el millor que donar-los berenar algun dia o donar-los el dinar, doncs que sàpiguen ells també en què consisteix l'alimentació. I també se farà doncs, la xarxa oberta pel poble, per tot el sector d'ells, i creiem que també estarà molt bé i també serà doncs, si algú té alguna consulta que dir-li més personal o alguna cosa, doncs, suposo que al ser una xarxa oberta pel poble, pel sector de la gent jubilada, doncs, ja Seila ho farà de meravella perquè ja la coneixen molta gent, és una xica molt agradable i crec que no hi haurà cap problema de que la gent consulti el que sigui. A més, l'Ajuntament té previst construir una ruta saludable en llocs com l'Alameda, amb la col·locació d'aparells per a exercitar-se. Tenim una també prevista per al pròxim any, no per aquest any que estem ara, si m'ho la concedeixen, que és una ruta saludable que volem posar per l'espai on va la gent a caminar, que tinguin un recorregut marcat en les línies del temps que es costa, dels passos que se fan i després també de mobilitat. Que ara, com vostè sabrà, hi ha uns aparells que se pot mobilitzar el braç, se pot mobilitzar les cames, però bueno, pues tot això ho sol·licitarem, a veure si ens aplegui la subvenció, perquè creiem que també és molt bonic, ja que per l'Alameda, o per el lloc que fem compte de posar-ho, se camina molt, que cada dia estem la gent més consciència de que hi ha que caminar, que és el més saludable que hi ha, pues que tinguem un control
Efectivament, de lo que és pues, veure els passos que fem al dia i veure la mobilitat de les zones de braços i cames. Aquestes iniciatives serveixen per afavorir la adopció d'hàbits saludables de tota la societat, però especialment d'aquells més menuts que ho han de fer la resta de la seva vida. Igualtat reconeix a l'Ajuntament de Vilafranca amb el Premi de Festes Inclusives i No Sexistes en localitats de fins a 5.000 habitants. Destaca la substitució de la reina de les festes per la figura del representant, la campanya Respecta'm contra la violència de gènere o la condició de paritat per a la contractació d'espectacles. L'objectiu d'aquests reconeixements és incentivar les festes igualitàries, promoure actituds no sexistes i crear espais lúdics que garantisquen el respecte a les dones. Des de la Direcció General de l'Institut Valencià de les Dones s'ha destacat que entre les accions que ha valorat la Conselleria per aconseguir aquest premi destaquen les encaminades a trencar amb els rols de gènere i promoure la igualtat i, en aquest sentit, el canvi de la figura de dames i reina de les festes per representant ha eliminat connotacions sexistes. No ha sigut l'única qüestió que ha portat a la Conselleria a atorgar a Vilafranca aquest premi. La celebració de l'espectacle XL per a visibilitzar la diversitat enfront del cànon normatiu estètic o la promoció de la participació de les dones o l'aplicació de la conducció de paritat en la contractació d'espectacles juntament a la campanya Respecta'm i la implantació de punts violeta en les festes han estat altres dels motius que s'han tingut en compte a l'hora de premiar al municipi. Tornem la vista al cap de setmana recuperant una interessant taula temàtica del Festival Morella Negra que va comptar amb la participació de les escriptores Berna González i Arantxa Portavales. Novel·la negra i art, aquesta va ser la taula vespertina del dissabte de Morella Negra com la trufa. Santiago Álvarez va ser l'encarregat de moderar aquesta entretinguda posada en comú entre les escriptores Berna González i Arantxa Portavales. Ha sido una mesa muy agradable con Berna González Harbour. Hemos tratado la incursión de la novela negra y la visión a través del arte, ¿no? Yo creo que hemos hablado de la fascinación que nos produce el horror y de lo bonito que ha sido mezclar el arte con el mundo de la novela negra, ¿no? Ha sido una mesa tremendamente constructiva, entretenida y que creo que hemos disfrutado mucho. Una de les seues participants, Berna González, periodista i escriptora coneguda pels casos de l'inspectora Ruiz, va posar sobre la taula les relacions naturals entre l'art de creació, la raó i la destrucció. Bueno, el arte, como la literatura y desde luego la literatura que yo intento hacer, pretende aportar creación frente a la destrucción, ¿no? Vivimos en un mundo tan irracional, tan lleno de destrucción, de luchas, de enfrentamientos, que el arte intenta plasmar eso, pero también aportar razón y aportar luz sobre la destrucción de la que es capaz el ser humano. Hemos hablado de todo eso y yo creo que el público, no hay más que verlo, está encantado. Belleza roja i El sueño de la razón són les últimes novel·les d'aquestes escriptores, que van aprofitar l'ocasió per intercanviar valoracions amb el nombrós públic assistent i firmar exemplars en l'espai gastroliterari Sergio Besser. Bueno, he hecho una novela muy clásica en estructura, un círculo cerrado a lo Agatha Christie, es Belleza roja, publicada por Lume en castellano, traducida al italiano ya, y cuenta la historia de un asesinato de círculo cerrado, una niña de 15 años que aparece muerta en una urbanización en las afueras de Compostela, en una casa cerrada en la que solo hay 6 personas y una de ellas la ha matado, y hasta aquí puedo leer. Bueno, El sueño de la razón es una inmersión en el mundo de Goya, desde el propio título se ve que alude a ese sueño de la razón produce monstruos. Y bueno, viene a sumergirse en un universo, el que reflejó Goya, en el que España es capaz de lo mejor, el sueño de la ilustración, de la razón, del europeísmo y también de lo peor, de la autodestrucción, del canibalismo, de las violaciones. Es una novela que se sumerge en las pinturas negras de Goya como escenario perfecto para una novela negra. Durant la jornada de dissabte també celebrava la taula Rural Noir, Pequeñas comunidades, dramáticas historias. Un dels seus participants va ser l'escriptor Jordi Llobregat. Ens ho hem passat molt bé, que era, és possiblement un dels principals objectius, i jo crec que la gent també ho ha passat bé. Hem estat parlant pues, de novel·la, d'entorn rural, de històries dins de l'entorn rural. Crec que ha estat bé perquè hem tingut moments diguem, de seriositat i també pues, moments per a riure, que sempre que hi ha un poquet d'això. Del 8 al 17 de maig, els amants del crim literari tenen una cita amb València Negra, un dels festivals més grans del país que ja està preparant l'intensa agenda de l'edició d'enguany.
València Negra començarà el 8 de maig, del 8 al 17, són 10 dies de festival, més de 100 activitats, en més de 40 seus. És un dels festivals importants del país i bueno, estem treballant per a tancar un programa pues, que, com sempre, gaudís que tothom, trobar i descobrir grans autors que ara estan eixint constantment i també portar algun dels millors autors que n'hi ha a nivell nacional i internacional. Jo que invito a tothom a que se passi per València en aquests dies, que agafen aquest programa que és molt ample i que busque què és el que vol veure i simplement dir-los que seran molt ben rebuts. Morella Negra, com la trufa, ha posat sobre la taula grans temes de debat, però també ha aprofitat per reunir autors i lectors en un mateix espai molt familiar per gaudir conjuntament de les seues paraules i l'aroma de la trufa. La festa de Sant Antoni a Portell ha recuperat en els darrers anys tota la vitalitat que va tenir en el seu dia. Aquest dissabte molts van ser els que van voler gaudir de la festa. Portell ha viscut el seu Sant Antoni aquest cap de setmana amb una gran assistència per part de veïns de localitats properes que s'han sumat als veïns del poble per a fer-la d'enguany una de les edicions més multitudinàries que es recorden. Al dinar es van reunir més de 500 persones, que és una xifra inesperada per als majorals acostumats a manejar més bé unes 300. El bon ambient va ser predominant i molts van participar de la trança, una subhasta on es repleguen diners per a sufragar la festa. Aquesta gran participació ha donat molta feina als majorals, però ha sigut un treball agraït. La veritat que el que és la gent aquest any ha sigut, ens ha sorprès, però de molt gratament, perquè no ens esperàvem aquesta gran quantitat de gent que hem tingut. Tenim ara mateix dinant sobre quasi 500 persones, quan de normal sol estar al voltant dels 300, 350 persones, però aquest any s'ha disparat. També és una cosa de les que te comentava. Arran de que ha agafat fama dintre de la comarca, els cavallistes venen molt, gent de fora també ha coincidit que en el canvi climàtic veiem les temperatures que tenim actualment, que no són tampoc són anòmales, també fa que la gent vinga aquí a Portell. La veritat que estem molt agraïts, que també m'agradaria donar-lo un agraïment a tota la gent que ha vingut de tota la comarca, perquè estem desbordats de feina, però molt, molt contents de tota la gent que ha vingut. Després es va produir un passacarrer que va portar els veïns del poble a l'església de Valls, on es va dir la primera relació a càrrec d'Hector Chida. Aquesta és una versió que, si bé té un troc d'humor, es realitza amb més solemnitat que la segona. I què dir-vos de les obres d'este any? Quins carrers més bonics ens han deixat? Encara que algun tros s'han oblidat, perquè jo no sé què ha passat, que de la placeta a la plaça el pis no està adoquinat. Avui ja està arreglat i tots podrem passar. I els reventons d'aigua s'han acabat. I a mi, per anar de ma casa a l'hotel, ja no me toca pegar la volta pel pla. Posteriorment, calia tornar a pujar fins a la plaça, on té lloc la segona relació. El poble és tothom. El poble és ningú. El poble ho és tot. El principi i la fi. L'amor i l'odi. La veu i el silenci. La vida i la mort. Amb aquests versos de Miquel Martí i Pol us vull fer reflexionar. I tinguem tots present que un poble no mor si no l'oblidem. I com diu el gran Raimon, qui perd els orígens perd la identitat. Portell va celebrar la quedada de dones comarcal. Quin goig feia vora el poble, ple de gent amb ganes de reivindicar. I seré jo qui us ho dirà. Visca els vostres ovaris. Visca. I no deixem de lluitar. Encara queda molt de camí fins a la igualtat. Bravo! Posteriorment té lloc la volta dels animals per l'església de dalt on són beneïts. Cavalls, gossos, gats, gallines i conills passen per aquest ritual. A l'església de baix es reparteix la coqueta i una vegada complida aquesta part del Sant Antoni, els veïns es tornen a donar cita a la plaça del poble, on es representa el ball pla. Aquesta dansa està present en tota la comarca, però és només a Portell on s'incorpora el Sant Antoni. La localitat té una de les festes més diferenciades de la comarca i compta amb moltes peculiaritats. Les peculiaritats d'aquí de la comarca, bueno, de la comarca, perdona, de la Sant Antonà podria ser... La primera també és el que és la barraca, la manera de vestir la barraca. De normal a tota la comarca sol ser vestida tota sencera i aquí la vestim meitat. Després també una de les... El que t'he explicat, lo de la trança,
que és que la gent del poble porta productes típics de la zona o animals que ells no vulguin subhastar. I el que fem, un membre de la majoria es fica al micròfon i el que fa és sortejar el producte que tenim. I el que volem és buscar el màxim benefici perquè després tot això són els diners o escalers que nosaltres paguem la festa. Després també una de les característiques podria ser les dues relacions que fem. Que tenim la relació de baix, que sempre la diu un majoral contant la vida del sant, i un poc alguna anècdota així que ha passat al poble, i després tenim la segona relació, que és a la plaça, i ahir el que contem ja més és, de manera satírica, intentant no ofendre tampoc a la gent del poble, tot allò que ha passat, totes les anècdotes, totes les curiositats que han passat, les obres que hi ha hagut al poble, si hi ha hagut alguna neva molt gran, coses que donen sentit a la relació. El Sant Antoni de Portell ha viscut un esclat de popularitat en la darrera dècada. Històricament ha sigut una festa important, però a causa d'alguns canvis que es van realitzar fa anys, ha crescut en popularitat entre els veïns de la comarca dels Ports. De manera consolidada farà del 2008-2009, quan va ser l'Ajuntament, perquè va haver un període que hi havia festa, però tampoc era una cosa molt, molt important. Arran de que l'Ajuntament va començar a contractar cavallistes per a fer la rastra de les carrasques i tot això, vam agafar com un hàbit de tots els anys fer la rastra de les carrasques. A partir d'ahir el que ha passat és que ha vingut moltíssima gent, com aquest any, per exemple, de Borriol, cavalls de Cinc Torres, de Benassal, de l'Angresola, de Catí, etc., de tota la contorna. I el que fem era això, que s'ha ajuntat moltíssima gent i ha agafat molt d'auge dins del que és la comarca. Portell ha celebrat un any més Sant Antoni i junt amb Todolella tancaria la roda del 2020. Però la borrasca Glòria va ajornar la celebració d'Ares, que serà qui finalment donarà fi a la festa del foc a la comarca dels Ports. Des de la regidoria d'Esports de l'Ajuntament de Morella s'ha organitzat un curset per aprendre a jugar a pàdel. Aquest dilluns han començat els primers cursos de pàdel impartits en el Centre Lúdic i Esportiu Jaume I de Morella. La nova pista, construïda l'any passat, ha disparat la demanda en el centre per a practicar aquest esport i d'aquesta manera, a partir d'ara, els aficionats que vulguin practicar tenen l'oportunitat d'aprendre amb un monitor. Gràcies a la iniciativa d'un particular, en aquest cas Ferran Adell, pues, ens va proposar fer classes de pàdel i vista la demanda que hi ha d'aquest esport, ara a Morella, en la nova pista, pues vam pensar que era una bona idea per a tots aquells pues, que potser estan començant o no han jugat mai a pàdel, però tenen ganes d'utilitzar les instal·lacions pues, que puguin aprendre una miqueta en l'ajuda de Ferran. Ferran proposa classes de tres tipus diferents, classes individuals, classes en grup, que serien partides dirigides, serien tres persones més ell per fer una partida de pàdel normal i corrent, i si no, classes de tècniques diferents. Per tal d'apuntar-se a les classes, doncs hi ha que contactar amb ell o bé vindre així al Centre Lúdic Esportiu Jaume I i vos informaran com fer-ho, però bueno, bàsicament és això, posar-se en contacte amb ell quadrarà els horaris i res més, i a jugar a pàdel. El monitor que imparteix les classes és Ferran Adell i està obert a que qualsevol persona puga aprendre amb les seues classes. Es tracta d'un ensenyament amb tres modalitats, una de les classes particulars, una altra de partides dirigides on el monitor controla les tècniques en partides reals, i les classes m'apunto. Són classes particulars, que poden ser a una, dos o tres, hasta tres persones, i s'intentaria que fossin les tres persones del mateix nivell per a donar la classe. I bé, el que ensenyo més que res és la tècnica dels cops, i després una altra modalitat, és la classe dirigida, que aquí seria una partida de quatre persones en la que estic mitja hora en cada alumne, diguéssim, i el que vaig fent és corrigint mentre es va donant el joc, doncs corrigint petites errades o més tècniques que tàctiques de cop. Aquestes classes estan dirigides a tota mena de persones independentment del seu nivell actual en aquest esport. Hi ha persones que tenen bon nivell, hi ha persones d'iniciació, però classes em puc donar a qualsevol tipus de nivell i a qualsevol persona que s'apunti o estigui interessada que es posi en contacte amb mi i li explicaria tot el que necessitaria saber.
Els horaris més adients estan a disposició de l'alumnat, sempre respectant les reserves que són la major part a les vesprades. Per tant, al matí seria l'ideal per realitzar-les. Que els horaris faríem pel matí l'horari que es volgués, perquè és quan menys gent hi ha per a jugar. I per les tardes que la gent ja s'apunta i la pista està més reservada, vam quedar que si el mateix dia per al matí hi havia una hora lliure, com ha sigut el cas d'avui, doncs la persona interessada em parlaria i jo reservaria en cas de que el mateix dia hi hagués classe. I en caps de setmana, qualsevol hora, pel matí i per la tarda. Tot i que sempre s'haurà d'estar pendent de la climatologia, ja que aquesta pista es troba al descobert, segons Adell és el lloc prou adient, ja que el poliesportiu i el mur de contenció de l'antic cementeri aturen el vent i permet jugar en dies de mal temps. La veritat que està molt bé perquè com està el polideportiu aquí al costat i el vent ve de dalt, els dies que ha fet vent han vingut a jugar i si no els tires els globus molt alts es pot jugar bé. La pista de pàdel del Centre Lúdic i Esportiu Jaume I es va estrenar a finals de juny del passat 2019 i des de llavors ha tingut una gran acollida. Durant tot aquest temps ha arrimat fins al Jaume I una gran quantitat d'aficionats que han descobert una nova activitat esportiva. Obrim la secció esportiva dedicada al futbol base. Amb Joan Milian repassem els resultats de la darrera jornada. Bon dia, Joan. Hola, Alba. Com cada dimarts avui repassem els resultats del Renomar Esports. Comencem parlant de juvenils. Este cap de setmana juvenils s'enfrontaven contra el Torreblanca. Una derrota per al Renomar Esports, 2-1 fora de casa contra aquest equip. Passem a parlar de la categoria cadet aquest cap de setmana. El Renomar Esports aconseguia una ampla victòria 6-0 front a un Benicàssim, un equip que jugava a casa, al igual que l'equip dels infantils, que també aconseguien una victòria molt esperada per aquest equip després de moltes setmanes buscant-la, de 4-0 contra l'equip del Cabanes. I si parlem de la categoria Levi este cap de setmana, podem parlar d'una victòria, un empat i una derrota, un poquet de tot per a aquesta categoria del Renomar Esports. Comencem parlant de l'empat. Quan aquesta setmana la Levia jugava a casa contra el Sant Mateu, un empat de 1-1. És que si van tindre més sort i van guanyar va ser el Renomar B, que jugava contra el Benicàssim en un partit que acabava en un 5-3 a favor dels menuts del Renomar. I la derrota de la categoria Levi d'aquesta setmana va per al grup C, que aquesta setmana jugava contra les Alqueries en un partit que acabava 3-6 a favor de l'equip visitant. En categoria Benjamí, els Ports 2, Alcalà 4. I parlem ja dels més menuts en la categoria pre-Benjamí, quan esta setmana el Renomar Esports perdia una àmplia derrota de 11-2 contra l'equip de l'Alcalà. Gràcies, Joan. I abans de finalitzar, un avís. Una nova solcida ens deixa sense pas en una carretera molt utilitzada, la CB-125 de Cintorres a Morella. En la vesprada d'ahir dilluns es va haver de tallar al trànsit la carretera CB-125 Cintorres-Morella entre el camí de la Canal i el camí de la Vega del Moll. La causa, els grans despreniments que s'han enregistrat en eixa zona. De moment no els podem dir quan tornarà a estar transitable eixa via, ja que sembla que la reparació pot ser costosa. Les vies alternatives són la carretera de Forcall-Cintorres o el camí de la Canal. I fins ací ja pleguem avui. Tornem en uns minuts en tota l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio, Cadena Ser, el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Este dilluns els termòmetres van deixar a Morella una màxima de 19,2 graus i la passada matinada la mínima s'ha situat en 3,3 graus. Vilafranca enregistrava una màxima de 18,3 graus i una mínima de 2,3 graus la passada matinada. A Cintorres temperatura màxima de 18,6 graus i mínima la passada matinada de 3,5 graus. A Portell la temperatura màxima va ser de 19 graus i esta matinada la mínima de 3,4 graus. Sorita enregistrava una màxima de 21,4 graus i una mínima de 0,6 graus esta matinada.
Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 20,9 graus i mínima de 3,8 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima dilluns es va quedar en 15,1 graus i la mínima d'aquesta matinada en 0,3 graus. Per dimecres, jornada de cel despejat amb intervals nuvolosos, temperatures mínimes que es mantindran i màximes en ascens, vents fluixos moderats del nord-oest tendint al nord-est. Dijous, situació prou similar a l'anterior, amb temperatures màximes que seguiran augmentant.